és l'element estrella de la festa de Sant Jordi, juntament amb el llibre. Es diu que va sortir de la ferida que el patró de Catalunya va fer al drac, però realment la rosa és el símbol romàntic del Dia dels Enamorats a Catalunya. Els preus segueixen sent els mateixos, de 3 a 15 euros, de mides, colors i complements diversos, però la rosa vermella segueix sent l'estrella. Ara a aquestes hores venen els nens amb les escoles i compren les que són més de mòdic preu i més xatetes, més petitones, però llavors que al migdia la venda es va animant i ve la gent de les empreses a comprar-nos roses que facin goig, que és el que tenim nosaltres. Nens i nenes que també van optar per fer regals més originals. Soc d'artesania Gavi i el que tinc doncs, són uns cubells que pinto jo a mà. Normalment pinto caixes de fusta i aprofito Sant Jordi per posar-hi doncs, els rosers naturals. D'acord? I és això, gallades, cistellets també de fusta, tot pintat a mà. I el que estic aquí que triomfa molt són els cors amb el nom dels noviets d'aquí, dels nens i de les nenes, i no paro de fer cors i cors i cors. La plaça Flors de Maig i la plaça de l'Església van quedar plenes de nens i nenes, repassant llibres a les parades i fent les seves primeres compres de Sant Jordi o bé buscant a la persona mereixedora de la rosa. Un obsequi que, pels més petits, té diversos receptors. I aquesta rosa me l'ha comprat... Ai, me l'he comprat jo, amb els meus propis diners. Una rosa li he regalat, bueno, perquè m'agrada molt, és molt bonica la nena i mira. Bueno, totes aquestes me les han regalat, més això. I ara em queden més diners. Bueno, amigues, tot amigues menys un nen. Aquestes dues roses les he comprat per al meu pare i per la meva mare. Jo li he regalat la rosa a ella perquè és molt amiga meva i ens estimo molt. Sí. I jo li vull regalar aquesta rosa però no li dono la gana. No la vol. No la vol. Perquè em sap greu que ella em regala a mi i jo no li regalo res, llavors no és just. Me l'ha regalat aquesta noia i li donaré a aquest nen que li agrada més. El temps no va ser tan esplèndid com en anys anteriors, però el dia va aguantar i al final no va caure ni una gota. Un ambient festiu, malgrat ser dia laborable, que va perdurar durant tot el dia de Sant Jordi.